Jo diria que la primera prioritat hauria de ser avançar en l'escola inclusiva de tot l'alumnat, però inclosos els alumnes amb discapacitat, independentment de la seva tipologia de discapacitat i el seu grau d'afectació. Per què? Doncs perquè és un dret i, a més, perquè és un model d'escola beneficiós per tothom i pel sistema educatiu. És quelcom que permetria reduir el famós fracàs escolar que tant es vol combatre. I, a més, cal dir que des d'una escola inclusiva de qualitat crearem societats inclusives. Jo diria que la segona prioritat hauria de ser paulatinament anar augmentant la inversió que Catalunya fa en educació, i això és fonamental de sempre per equiparar-nos a països europeus, però especialment en un moment de crisi és fonamental, si no perdem una gran oportunitat. I jo diria que la tercera prioritat, que també és molt important, és treballar per fomentar la corresponsabilitat entre els diferents agents educatius, socials i econòmics per la millora de l'èxit educatiu. Crec que és fonamental, en els moments en què estem també, unir les diferents mirades, i això ens permetrà poder avançar molt més ràpidament i sobretot poder garantir que realment estem avançant en la direcció correcta, en la millora de la qualitat i l'èxit educatiu del sistema educatiu de Catalunya, en definitiva.